però hi ha indústria. Si no vingui fora, hi ha més llum, ja està. Jo hauria d'acabar més o menys d'aquí tres quarts, no? Més o menys. Veiem. No, al contrari, al contrari. Home, és més íntim, però... Però què hem de fer? Però no, no, ja, ja. Potser no és el moment. Tampoc no cal, no? Això era allò de l'estic, no?, que explicava avui que havia... Bé, bon dia, deixeu-me fer un agraïment abans de començar, agrair al Centre d'Estudis Jurídics que hagi pensat en mi des de Girona, ja sabeu, els que no són de Girona que pisava Rodalies, que la resta, a vegades, és com si hi fossin i no hi fossin, no? I en aquest cas concret a la Susana, que és amb qui he parlat i amb qui hem una mica perfilat de què podria anar o què us explicaré jo ara. Per tant, aquest agraïment en primer lloc. Què és el que proposo jo amb aquests 45 minuts? Home, primer de tot, no avorrir-vos a massa. No dic no avorrir-vos perquè seria molt atrevit, 45 minuts xerrant en una sala així, com si fos el cinema, però en vez d'un cinema, una persona com jo davant, no hi ha comparació, no? Però a part d'això, intentaré dir alguna cosa que no sigui complicada, perquè ja veureu que no és ni molt menys objectiu de la sessió, i que us pugui interessar. I això és complicat perquè sou més d'un centenar de persones i aconseguir captar l'interès de tots 100 alhora ha de fer alguna cosa intriguera, i no és el que faré jo. Per tant, ja aviso que potser hi haurà qui dirà, bueno, no ha dit res de nou, i hi haurà qui dirà, bueno, no es tractava de dir res de nou, sinó de dir-ho conjuntament tot, que és el que jo pretenc. Per tant, intento compartir amb vosaltres algunes opinions i reflexions sobre l'educació. Una cosa molt simple, que ja sé que tots els que esteu aquí sou educadors i per tant ho sabeu. Fins i tot m'atreviria a dir que una part important de vosaltres ho sabeu més que jo, perquè vosaltres cada dia esteu a primera línia, esteu en contacte amb les persones, jo també estic en contacte amb les persones, però jo ja estic des d'un altre àmbit, que és la universitat, no a primera línia de vosaltres, en l'àmbit dels centres penitenciaris o en treballeu directament aplicant el que jo explico. Per tant, vagi per davant que reconec aquest mèrit i per això dic que moltes de les coses que diré jo les dic des d'una posició diferent a la vostra. Però entenc que això també és molt interessant d'aquest tema. Perquè si jo estic aquí igual que vosaltres, probablement hauria d'estar fent això amb una conversa de cafè. I no és el cas. Per tant, el meu objectiu és intentar explicar alguna cosa que ja aviso que no seran segurament coses noves. I de quin punt partiré? Home, doncs partiré del més bàsic i elemental i la meva finalitat última és que tot el que acabi de dir al final tingui un sentit engrescador per la feina que esteu fent. Ja sé que ho esteu d'engrescar la majoria, perquè he estat veient l'última part de l'exposició i per fer els tallers que proposeu i el que esteu fent, doncs home, on ha de tenir una mica d'il·lusió i ha de creure, no? Però no està de més de vegades que t'ho recordi, això. Sobretot perquè alguns de vosaltres segurament no fa pocs anys que esteu fent d'educadors. I per tant, amb el pas del temps, s'adquireixen rutines, s'adquireixen hàbits en el treball, que necessites que algú algun dia et pari i et digui, escolta, tu te'n recordes fa no sé quant de temps quan pensàvem allò, què ha quedat de tot allò, no? Doncs una mica el meu objectiu va en aquesta direcció. En tot cas, m'agradaria que els últims minuts, si jo respecto el temps que m'han donat, hauria de tenir un quart de mil final per poder parlar amb vosaltres. M'agradaria que no fos només un monòleg tota l'estona. Val? I partiré, abans d'entrar directament en el contingut, que ja teniu un resum en la carpeta que us han donat, partiré de dos comentaris previs que situen una mica per on vull anar. Primer, hi ha alguns mites que circulen sobre l'educació i els educadors. Jo et diré alguns molt elementals, no diré res nou. Però n'hi ha d'altres que segurament, i no farem ara aquí amb alçada perquè podria passar tota l'estona més documentant els mites, en tot cas en parlarem vosaltres si voleu després a la part de preguntes o tal, no veig si esteu d'acord o no. Però hi ha alguns mites que circulen que després intentaria comentar-vos quan fes l'articulació o aquest és el nucli de la meva exposició. Per exemple, l'educador no neix. Perdoneu, l'educador neix, no es fa. Per tant, o ets educador o no ho ets. Però això és estudiar molt i d'anar a la universitat. La veritat és que no serveix per gaire res. Lo important és que tinguis fusta, que neixis, que ja neixes per destinat, no? I aquest serà segur un bon educador i aquest no ho serà. D'això hi hauria molt de dir, segurament. Però és un mite que circula. L'altre, amb l'educació tothom s'hi veu en fort. És una professió que el més pintat del carrer és capaç de sentenciar el que tu vulguis quan en altres àmbits i en altres disciplines ningú s'atreveix, hi ha un respecte total, no?
Per fer la feina d'educador no cal una educació universitària, el que cal és ser educador. És el que deia abans, si neixes ja no cal. Les titulacions d'educació són fàcils, tothom les pot aconseguir. Tothom que entra, ho acaba seguint. El bon educador no necessita tecnologia ni mediacions, és a dir, amb ell n'hi ha prou. Els educadors estan totalment desprestigiats i poc valorats. No hi tenim res a fer. Com a educador no pots implicar massa, perquè si no et cremes. Això són algunes dels mites que circulen. En tot cas, si voleu, els parlem després, eh? I després, els mateixos educadors, això hi afegeixen les dificultats que sempre entre nosaltres, i jo sóc educador també, des de l'àmbit universitari, però també ho sóc, com combinar les tasques de planificació, gestió i avaluació amb la feina d'educador. És un repte, és un problema sempre. Com implicar-me i abocar-me amb la feina sense que aquesta m'absorbeixi i, tal com dèiem abans, en un mite tan crimi. Com aprofitar les noves tecnologies perquè realment en siguin útils. Ja va bé, no? Fantàstic. Com gestionar el temps davant tots els encàrrecs i funcions que ens encarreguen, ens deleguen, ens passen i ens imposen. Com continuar treballant en alguns projectes i serveis quan no es comparteix plenament el projecte de la institució. Es correspon al discurs que tenim els educadors sobre l'educació social amb el que la societat li reclama a la pràctica, no a la teoria. I em podria dir molt més, en tinc més aquí, però si sí, m'allargo amb molts interrogants, ens quedarem més amb els interrogants. Per tant, l'objectiu de la sessió partia, el títol ja era aquest, és a dir, hi ha una sèrie de mites que circulen, hi ha una sèrie de dificultats que els educadors reconeixem entre nosaltres i que sovint ens plantegem i que no tenen una resposta única, però al costat de tot això, que era el títol de la sessió, hi ha una sèrie d'oportunitats. I jo el que em sentiré avui no és a posar més llenya al foc, és a dir, a fer-vos a veure que encara és més complicat del que ja sabeu que ho és, sinó justament a fer veure, sí, sí, és complicat, però justament aquesta és la grandesa de la feina que tenim. Si la feina que tenim fos 2 més 2, 4, jo no estaria fent educador avui. Hauria fet matemàtiques. Per tant, estic fent això perquè això té un marge de llibertat, d'incertesa, de possibilitat, de creativitat, d'inseguretat, de risc, que és el que fa també. I aquí és on jo començo. I en el resum que ja teniu, jo he estructurat 12 afirmacions, 12 comentaris, 12 idees, que són l'esquelet del que jo mateix explicar-vos avui. Algun d'ells és més llarg i algun d'ells és molt curt. Per tant, si algú pateix molt, podeu veure els 12 punts i sabeu en quin part de l'exposició estic i sabeu el que us espera. Fins i tot podeu veure ja de què parlaré. I per tant, doncs ja teniu clar per on mirar tot, no? El primer, 12 afirmacions que intenten demostrar com entenc jo aquesta oportunitat de l'educació avui. El primer punt, jo el titulo foragitar la resignació i el pessimisme. És a dir, fer fora això de que tu, això és un desastre, no hi ha res a fer, la nostra feina és molt complicada, jo ja estic cansat, és anar picant ferro fred, comences, t'impliques, canvia la gent o canvia la institució i sempre estàs al punt de sortida, no? És com el conte aquell de la marmota, no? Que cada dia t'aixeques i tornes a... I a fer un curs, clar, quan t'has aixecat i vestit 50 vegades en el conte de la marmota, decideix que quedat al llit, ja no val la pena, no? Per tant, una mica és pensar que la nostra feina, una de les coses que hem de tenir clara és no acceptar aquesta resignació i pessimisme. Hi hauria molts elements que ens portarien a pensar això, no? Tot el tema de la societat complexa en què vivim, la globalització avui, el pas de la vida sòlida, la vida líquida d'en Bauman, l'emergència de l'individualisme que apunten bé, la desaparició de l'univers social que apunten Turany. Hi ha molts autors avui que tots ens ajuden a entendre que el món que vivim avui és un món complex. I és un món, a més a més, instable. Tots apunten, tenen en comú aquest fet, no parlen de globalització, com que parlàvem d'en Bauman, tots marquen aquesta inestabilitat. I algun d'ells marca fins i tot el risc que té el tipus de vida que portem avui, el cas de pes, no? Tot això fa que la nostra feina, si volíem partir d'una cosa clara, ho tenim més difícil. Per què? Bueno, perquè justament tothom ens acaba dient que hi ha una certa inestabilitat. No hi ha uns principis clars, ja no hi ha hagut mai una metodologia clara, però és que ara no tenim clar ni el punt d'arribada.
Davant d'això vol dir que no podem fer res? No, al contrari. Davant d'això vol dir que la nostra feina és més apassionant. S'ha de mirar des d'aquest punt de vista. Perquè si no, ja ho plantejaria seriosament. Ah, si a mi em diguessin que he de pintar una casa, però a mi no m'agradés pintar, no voleu que us hi digui, es tracta de pintar. Com? No ho sé, jo no sé si el que jo dissenyi de la casa li agradarà el que la compra. En tot cas, això serà la negociació que tindrem al llarg del procés. Com més bé faci això, més afinaré el desig de l'altre. En la nostra casa no passa diferent, eh? El problema és que no treballem només amb una persona, treballem amb moltes. Aquesta és la complexitat nostra. És com si tinguéssim moltes cases alhora, no? Però bueno. Per tant, primer element dintre d'aquest punt 1, encara, eh? Segon element dintre d'aquest punt 1 de fer fora la resignació i el pessimisme. Sovint, davant d'aquesta societat tan complexa, tenim la sensació, i vosaltres que treballeu bàsicament en l'any penitenciari sou els primers en aquest tema, que l'educació moltes vegades sembla que s'acabi convertint només en un element de control, de contenció, de limitació. I dius, home, jo justament el que vull és l'altre. Però l'àmbit en el que estic no em dona molt de marge en aquest espai. Això no sabria dir-vos si és del tot veritat o no. En tot cas, això ho podem parlar després, no? Però jo tinc clar que l'educació no és només això. Tinc clar que en qualsevol àmbit hi ha moments de control, hi ha moments de contenció, hi ha moments de limitació. Hi ha àmbits en què més que d'altres, és cert. Una tercera idea dins d'aquest primer punt, que confirma això que estem dient del pessimisme i tal. Si llegiu i llegiu clàssics, comprovareu que des de molt abans de Plató, passant per el mateix Plató i passant per autors de fa 200 anys, sempre, cada generació ha tingut la sensació que les anteriors estaven perdudes, que no hi havia res a fer. Pots llegir textos de fa 1000 anys i veuràs que diuen els joves d'avui són uns insolidaris, aquesta societat va no sé on, tots els valors que teníem els estan bandejant, això no té cap mena de sentit, això és la pèrdua de la cultura que teníem, i sempre ha estat igual a la història. Per tant, és lògic que els educadors d'avui considerin moltes vegades que la gent amb la que treballen està perduda. Que els joves que pugen és un desastre. Que això no té sortit. No, no, és que això ha estat sempre així. No és que avui ho sigui més que fa 200 anys, eh? Si algú no s'ho veu, un vídeo després li doneu una referència i li donaré alguns textos a llegir i si li tapo l'autor es pensa que el que ha escrit avui amb una columna del diari. És cert, és així. Per tant, tot això ens faria creure que no hi ha res a fer. Doncs no, li torno a dir que de cap manera. Jo crec, i ara ja és una opinió personal, que els bons educadors han de partir com a mínim de dos principis. Un, sempre creure que totes les persones poden aprendre. I això crec que ho compartim tots. Principi 1. I principi 2, que l'aprenentatge durador i el més consistent és aquell que necessàriament s'ha de donar amb la implicació activa i la complicitat de l'educant. Si no hi ha complicitat de l'educant, si no s'implica en aquest procés, hi pot dedicar moltes hores, eh? Però no hi haurà hagut educació. I això vosaltres que treballeu en determinats col·lectius més difícils, ho sabeu molt bé, que podeu estar molt de temps estant, però no fent. Hi haurà molts moments en què estar molt poc es farà molt. Per què? Perquè s'ha sintonitzat amb la persona, perquè hi ha hagut aquesta empatia, perquè hi ha hagut la capacitat de despertar l'interès, el desig, la motivació, les ganes, poseu-li el nom que vulgueu, m'és igual, però s'ha aconseguit enganxar la persona. Per tant, si creiem això, malgrat tot l'escenari que abans hem dibuixat, la nostra feina és possible. L'únic que hem de saber és com fer això. I això no és fàcil. Però sabem-ho, entenc, no? I l'altre element que per mi complementa aquest és necessari, per tant, que necessàriament calen educadors que no es resignin, que no es resignin davant tota la complexitat que avui ens dibuixa. I que es facin resistents a les modes, a determinades tradicions i a determinades imposicions que poden venir per molts fronts. Això no vol dir, podria malinterpretar, que jo dic que els educadors han de ser resistents a un model i no escoltar res del que hi ha al voltant. Al contrari, després ja comentaré que han d'estar oberts a tot. Però han de ser de triar. Hi ha moltes modes, hi ha moltes crítiques que són totalment passatgeres i que a vegades responen a interessos determinats. Ningú ens hauria d'allunyar del nostre fi.
és el que acabo de dibuixar fa un moment. La manera d'arribar-hi, evidentment, podem adaptar-la, canviar-la, en funció de moltes coses, d'avenços tecnològics, de sistemes que ens demostren que hi ha vies més ràpides per fer la nostra feina, però tinguem molt clar quina és la finalitat última. Reforça aquesta idea també el concepte de que el futur no és un lloc a on anem, sinó és el camí que estem fent. No es tracta de que d'aquí a 10 anys, pam, estarem com i volta en un lloc. D'aquí a 10 anys estarem allò que avui estiguem fent. Per tant, això que estem fent ara, continuïs en el futur. Jo crec que el futur serà millor. El futur serà millor si el present d'avui comença a ser-ho. Si no, el futur no serà millor. Per tant, la nostra feina de cada dia té molt a veure amb això. Hi ha un dels clàssics que ja tothom coneix, que deia no fa pas molt i que s'ha repetit molt, que la solució de tot està en transformar les dificultats en possibilitats. Justament aquesta és part de la nostra feina. Segona idea clau que presento de les 12, és més curt, no patiu. El compromís, la implicació i la participació en projectes concrets són imprescindibles en el treball educatiu. Hem d'anar baix. El compromís, la implicació i la participació en projectes concrets són imprescindibles. És a dir, si nosaltres no ens creiem això que acabem de dir i anem a fer allà el paperet i prou, aquesta capacitat d'enganxar la persona, no dic que no la puguem fer, podem ser molt bons actors. Però, tard o d'hora es nota. Jo sempre explico per experiència, perquè ho he viscut propi, estic segur que la majoria d'aquí també ho heu viscut. Tots heu tingut professors de l'escola, mestres de primària, professors de l'institut i probablement altres persones en altres nivells del sistema educatiu. I segurament n'hi ha hagut molts, dius, mira, ni fu ni fa, no em va deixar que hi prendi talent. N'hi ha uns quants que segur que dius, és que a mi aquell em va marcar. Per què? Jo estic segur que és perquè es creia el que feia. Potser no es creia l'assignatura, però es creia la relació amb els estudiants. Potser es creia l'assignatura i la relació amb els estudiants. Llavors, a més, va ser capaç de despertar tot l'interès per determinat tema. Doncs és justament això. Hi ha una part d'educació que es passa pel que es diu en l'àmbit de la química per osmosi, no? És a dir, no saps ben bé quina és la via, no? No és ni el tacte, no és ni la mirada, no és ni l'escalfor d'estar a prop, és tot junt segurament, no? Doncs és aquesta capacitat. I això només es transmet, es dona, si un s'ho veu, si un està implicat en la història. L'Èctor ja ho plantejava abans, ja no cal que m'ho digueu després i m'ho recordeu. Sí, però com fas això quan tu no comparteixes part del projecte? Ja ho sé, ho sé. Però jo situo on són els elements clau, després podem parlar de com es lliga tot, si voleu. Per tant, aquesta necessitat d'implicació està claríssima i no crec que hi insisteixi, no val la pena que hi insisteixi menys. En tot cas, només dir que això implica ser coherent amb el que dius, amb el que fas, una cosa que ja sabeu tots i que tampoc no cal que hi insisteixi. Tercera idea, la crítica i l'autocrítica han de formar part de les tasques educatives. Jo no em sé imaginar, jo, evidentment cada un de vosaltres tindrà la seva imatge que és un educador, no? Però jo no em sé imaginar, jo no em sé imaginar un educador que no sigui crític i autocrític. Jo no em sé imaginar, perquè jo penso en una figura d'un educador que no és un tècnic, que aplica un projecte o uns passos. Després ja ho reafirmaré en un altre punt. Jo entenc que un educador és un intel·lectual. Fixeu-vos bé, potser algú dirà, doncs això no té res a veure amb el que jo crec i faig. En tot cas, després ja definiré què entenc per això. Però un educador per mi és una persona que primer pensa i després fa. Si només pensés, seria un intel·lectual pur i dur. No és aquest el model. Però primer ha de pensar. I per fer, ha de pensar molt, perquè si pensa poc i fa molt, és com aquell que primer parla i després pensa. I ja sabeu què li passa amb aquest. Doncs espero que no sigui això el que passa. Per tant, un educador ha de ser crític amb tot, abans ho he dit, amb la societat, amb les modes, amb el consum, amb les generacions que venen, i ser crític vol dir que s'ho ha de preguntar. Ser crític no vol dir que critica. Ser crític vol dir que és una persona que qüestiona, que es pregunta i pregunta. I sobretot, això ho aplica a tot allò que té a veure amb l'àmbit educatiu i, per tant,
Però haurem d'ell. Es pregunta i es qüestiona sobre ell, sobre la meva posició cada dia, sobre no serà que sóc jo el que potser no ho fa prou bé. Està bé que diguis que és el sistema, però quan portes 20 anys dient que és el sistema, potser és hora que algun dia diguis i jo, i tinc alguna cosa a veure amb el sistema. No serà que jo també sóc un element de la cadena del sistema? No serà que el sistema permet punts de fuga i jo no els utilitzo? No serà que... Doncs aquesta, per aquí va la idea. Jo sé que és molt important que un estigui segur d'ell mateix, però això portat a l'extrem és el perill més gran que hi ha. El perill que a vegades sents diu, no, no, és que jo, de fet jo, sóc molt segur, tinc molt clar el que vull. Pensa que jo m'he fet a mi mateix. I després se li pot contestar, ja se'n nota. La crítica i l'autocrítica, per tant, són un element clau per la superació personal. Sense això no hi ha superació personal. I sense superació personal, l'educació aplicada a un mateix queda molt i molt limitada. Quarta idea. L'educador com a intel·lectual i professional de la cultura. Abans ja l'he dit i dic que ho explicaré més endavant. Des d'aquest punt. L'educador com a intel·lectual i professional de la cultura. Això ho comparteixo jo, això ho poso aquí, però no ho comparteixo jo, només. Hi ha un dels intel·lectuals més coneguts en l'àmbit social, no només en l'àmbit educatiu, en Henri Giroux, igual ho heu llegit a la biografia del Puig que teniu de resum, que teniu la referència, que defensa aquesta idea, no? L'educador com un intel·lectual transformador. És una idea crítica, ja ho avanço. Però per mi és un model, entre els molt possibles, però és el que jo comparteixo. En aquest cas, l'educador no és un simple transmissor i reproductor de cultura, sinó que justament és un productor i creador de cultura. Clar, això és molt diferent del concepte potser que hi ha hagut tradicional en molts moments de la història, no? No són estrictament tècnics aplicadors, sinó que són agents culturals creadors. Implica, per tant, l'exercici d'aquesta professió, pensament i acció, teoria i pràctica, ciència i tecnologia. Les dues coses sempre. No és allò de dir, no, l'educador només ha de saber aplicar, i és el que ha d'estar al costat de les persones, i aquests debats, això, ja els fan altres. Els poden fer altres, evidentment que sí. Però si els fan altres, no els fas tu, eh? Això és important. I com tenen efecte aquest debat si tu no els fas, aleshores? No en tenen. Per tant, estem negant unes possibilitats enormes al fet educatiu. Només tenen sentit si es poden fer des de la pràctica. Si no, no tenen sentit. Aquí hi hauria moltes coses a comentar que no hi entraré, però n'anuncio algunes. No? Com això té a veure amb la societat de la informació, l'emmagatzament i l'immediatesa. No? En un món on l'important cada vegada més és fer les coses i fer-les ràpidament, no? El que té valor, no l'immediatesa. Abans per accedir a una música havies de buscar-la, trobar-la, comprar-la, i avui en un segon pam, la tens aquí, l'escoltes, quan ahir la van gravar tot just, no? Si és que no tens la manera de veure que la graven en directe, ja, no? I això apliquem-ho a tot el procés educatiu, fins i tot, no? Les pissarres digitals, tot és buscar l'immediatesa del moment. Ja no estudies el que diuen els llibres, sinó estudies el que està passant avui mateix en directe en els països d'ara, no? A classe. Això està bé. Per això, portat a l'extrem, genera absurditat. Es creure que la vostra i la meva, és a dir, la nostra feina educativa, es resol en 6 mesos. Pim, pam, pim, pam, ja tenim la persona. Home, no. L'educació, fonamentalment, és un procés lent. És més, per contrarrestar això, hi ha tot un corrent que segurament coneixeu, que és el que fa la lògica de la lentitud. La pedagogia de la lentitud. L'educació lenta, que té molts paràmetres, amb el de les ciutats lentes, del menjar lent, coneixeu el Slow City, no? El moviment aquest que hi ha de ciutats lentes, no? Això també té efecte en l'àmbit educatiu. I creure que el procés educatiu, per fer-se ben fet, s'ha de fer amb el temps que requereix. És com el menjar a la iaia o el menjar precuinat. T'alimentarà, però no hi ha cap. Per tant, aquest és un element que tindria a veure amb aquest model intel·lectual. L'altre, la democratització de la informació. Sí, home, sí, avui tothom té accés a la informació, però és paral·lel aquesta democratització de la informació a la democratització de la formació? No, no és paral·lel. Els nens avui tenen molt més accés a la informació, els joves i els adults. Però això equival a que com que tenen accés a tot, estaran més informats.
més ben formats? No. Hi ha una feina molt gran a darrere d'això, que segurament fa que els educadors haguem de tenir competències que potser fa 20 anys no havíem de tenir per fer la feina, però les hauríem de tenir, les hauríem de dominar. El poder de la informació, tenir informació és tenir poder, és veritat. I jo encara diria més. És més important el poder de l'educació al costat d'aquest. La informació és essencial per tenir poder. Però només amb la informació no podem fer la nostra feina educativa. I ara el procés a darrere. I sobretot això permet no ser esclaus de la informació. Avui hi ha molts interessos creats a darrere de la informació, moltíssims. De fet, el món es mou per això. Depèn de quina agència d'informació et connectis, tindràs una percepció del que està passant en un lloc o l'altre del planeta i tindràs una visió totalment esbiaixada de la realitat. I això està passant avui, en aquest moment, amb molts dels conflictes que hi ha, no? Per tant, davant tot això, els educadors no hi han de dir res ni fer res, perquè jo treballo en un centre penitenciari amb 20 persones fonamentalment i això passa a la conxinxina i a mi no em preocupa perquè no m'afectarà el dia a dia. Jo no ho crec. Jo crec que sí que t'afecta el dia a dia. Jo crec que t'afecta el dia a dia. Però en tot cas, això en podem parlar si voleu després. Cinquena idea. És imprescindible el compromís polític en l'acte educatiu. Jo sé que ho sabeu, però deixeu-me que abans ja els he partit que us diria coses que sabeu, però que el meu desig era que la gràcia fos en tot cas a dir-los juntes, no? Res més hostil. Però això ho dic avui, perquè a vegades parlant amb educadors i sobretot amb els que s'estan formant, els hi sento a dir, espero que després d'haver-me sentit ja no ho facin a la pràctica, però els hi sento a dir, ah, és que jo de la política em passo. Jo, els polítics jo no vull saber res, jo la política encara menys. Jo em dedico a fer d'educador, que és el que a mi m'agrada, m'apassiona, i ho faig també com puc. I jo li dic, ho faràs tan bé com tu pots, però no com tu podries fer. I és diferent. Per què? Perquè jo crec que tot el que acabo de dir, per si sol, ja justifica que t'has de mullar, que t'has d'implicar, alerta. Creure que és imprescindible la política per a l'educació no vol dir, no estic dient, que hagi de militar en un partit polític, no estic dient això, ni que hagi de fer de polític, tampoc estic dient això. Estic dient que la política, perquè ens entenguem, no? El discurs sobre el món que ens envolta, sobre el model de societat que volem, sobre com pensem que s'hauria d'articular determinades problemàtiques socials, jo no l'he de preguntar. I jo m'he d'intentar posicionar, perquè és l'única manera que jo creixi i tingui discurs i pugui ser coherent amb mi mateix. Ja sé que tot això és molt difícil. I ahir davant de començar que no era fàcil, ja ho he partit. I entre altres raons, perquè educar vol dir conformar la consciència de les persones amb les que treballem. I el més perillós és fer-ho sense saber que ho fas. Això és perillós. Quan tu saps el que fas és quan tu pots lliurement, i espero que sigui així, decidir no condicionar la persona en el sentit de fer-la anar a un costat, sinó de donar-li tots els recursos possibles perquè ell pugui optar pel camí. Però això s'ha de fer conscientment, no es pot fer inconscientment. Sisena idea. Tot el respecte per les persones, però des de la directivitat. Això, si vol llegir, algú us pot haver pensat que hem d'estar dient que hem de ser autoritaris. No, no estic dient això, eh? Estic dient un resum de les idees que es poden desprendre de la lectura de Paulo Freire. I per tant ja dic quin és l'autor, del qual també tenim la biografia en el full, i jo resumeixo en 5 idees clau aquest punt, eh? El punt es titula tot el respecte per les persones, però des de la directivitat. Primera idea clau. El projecte, tal com jo l'entenc, ha de partir del saber per les persones amb les que treballem. No puc partir del que em diuen que una persona a 20 o 30 o 40 anys té, sap o és. Perquè amb les que jo treballaré ni són, ni saben, ni estan, com diu aquest model estàndard, que a la pràctica no existeix, perquè no és el model de ningú. Per tant, jo he de partir realment d'un coneixement de les persones. Perquè és l'única manera que l'aprenentatge que puguin fer ja sigui significatiu per ells.
Si parteixo de la seva visió del món, de la realitat, de les problemàtiques, de la vida, no? I no només partir d'això perquè és la manera d'engrescar-nos, perquè és l'única manera de desafiar-nos, de fer que es vulguin superar aquest punt de partida en el qual estan. És allò que us deia abans, intentar trobar el punt de connexió, no? És partir d'això. Per desafiar-nos, per superar-nos, perquè tinguin aquest desig de canviar, no? Segona idea clau que va aquí dintre. Totes les persones estan condicionades per aquest entorn, i amb els que treballeu vosaltres, sobretot, es nota molt. Estan molt condicionades per una vida que han tingut, per unes problemàtiques que malauradament els hi han tocat amb ells, i podria haver tocat una altra, però els hi han tocat amb ells. Per tant, es tracta de treballar a partir de fer explícits aquests condicionaments. I en la mesura que siguem capaços de fer els explícits, que els entenguin i que els comprenguin, estarem en disposició de començar a canviar-los. Mentre això no sigui conscient per part de la persona, no comprenem. Tercera idea clau. Tot això només es pot fer des d'un procés amb una certa direcció. Per tant, en contra d'algunes modes que diuen no, l'educació s'ha de deixar fer i que quan vingui el moment la persona ja vindrà a buscar, en aquest cas concret, jo crec que no. Jo crec que l'educador, com el professional que vaig definir que en tenia de la cultura, ha de fer bé la seva feina i l'ha de fer responsabilitat. Igual que de la mateixa manera s'ha de demanar amb les persones amb les que treballem que si decidim embrancar en algun procés, jo faig la meva part també com puc, però jo t'exigiré a tu. Tu m'has d'exigir a mi, però jo t'exigiré a tu. Per tant, des de l'exigència, com a professional, hem de fer bé la nostra feina. I la nostra feina passa per assumir responsabilitats, per assumir compromisos i per portar-los a la pràctica. No per desaparèixer i si passo que passo. I s'ha de fer des de la generositat, és a dir, abocant-hi segurament moltes hores i moltes feines. Quarta idea, perquè això sigui possible fa falta formació, perquè la incompetència professional invalida tot el que acabo de dir. Si no hi ha competència professional, tot el que acabo de dir no serveix per res. I aquesta competència, com abans he dit, no neix de dintre, només. Necessites que algú t'ajudi a fer. No només tu sol ho pots fer. I amb això ja queda justificat que hi ha d'haver formació. I la cinquena idea que dic que anava dintre d'aquest punt, que es desprèn de tot l'altre, educar vol dir optar. Tenir clar a favor de què i de qui s'educa. Dit d'una altra manera, a favor de qui s'està i contra què s'està. I això torna amb el model que abans he dit, d'una mutxa política. Jo no em veig, perquè no ho he fet, no em veig fent educador en una presó sense anar a plantejar prèviament alguna d'aquestes coses. I intentar ser coherent amb mi mateix, perquè això permetrà durar la feina i ser coherent amb les persones amb les que m'estiguin. Si no, puc fer molta feina. No dic que no es faci feina, eh? Puc fer molta feina. Fins i tot, probablement, puc fer bé la feina que se'm demana a la institució a la qual estic. Segurament també. Ara, no sé si cada dia com plegui estaré content amb mi mateix. Setena idea de les 12. Fer d'educador és fer-se present en cos i ànima. Tampoc cal que us expliqui, perquè si ho poguéssiu fer tan bé com estic plantejant, sense ser en cos i ànima, segurament més d'un dia no aniríeu a la feina. Ho faríeu a distància. Per què? Perquè hi ha una part d'això que us he dit, que ja he explicat que era en contacte. Això vol dir que no crec en l'educació, en els processos educatius a nivell virtual. Crec que a nivell virtual es pot fer molta feina. Es pot estudiar. Però jo sóc encara dels que pensa que per acabar aquest procés hi ha d'haver algun moment presencial, de contacte, d'escalfó, d'una mirada no a través d'una pantalla d'ordinador. Per què? Doncs perquè hi ha determinats moments que la presència en si, l'acte físic d'estar, té una importància molt gran, moltíssim. Si no proveu en qualsevol àmbit educatiu, de deixar a les persones amb les quals esteu un dia sols i estar allà sense fer res, i veureu la diferència. Això hi ha molts autors que ho han justificat i parlen d'una transmissió testimonial, és a dir, que hi ha determinats processos que només es poden fer amb el testimoni de ser. No vol dir que tu siguis un model que han d'imitar, estic parlant d'això,
Vol dir que hi ha coses que només des de l'acte de la presència, del ser, de l'estar, es poden fer. I el del cos i ànima ho sabeu més que ningú, perquè la vostra feina, i la meva, no és una feina fàcil. Així com altres professions tenen eines que fan servir, nosaltres no tenim cap eina. Podem tenir un llapis, un paper, podem tenir un ordinador, podem tenir un canal de projecció, podem tenir un equip de so, però això són eines puntuals i secundàries. Cada dia som nosaltres, les nostres emocions, la nostra veu i el nostre cos que està a primera línia. D'aquí que hi hagi necessitat sovint de fer moments de pausa fins i tot i de reconstruir-te per poder continuar al 100%, no? Per això dic que ho sabeu més que ningú. Però tota la major part del desgast té a veure amb aquesta part més psíquica. I jo sé, i crec que també sabeu vosaltres, que aquesta no és la més preocupant de la nostra feina. La part més preocupant justament no és la física, no és la veu, per més que es facin cursos de veu, no és les postures corporals, per més que puguem tenir males postures corporals, no és la psicomotricitat, per més que hi hagi moments en què també la nostra feina tingui a veure amb això, sinó que té molt més a veure amb les emocions, amb l'estat d'ànim, amb la pèrdua del desig de creure encara, té a veure amb això. Té a veure amb això, que és el motor de tot l'altre, justament. Per això dic que això ho hem de cuidar molt bé. Vuitena idea, a les 12, i vaig avançar. És important no oblidar les principals funcions i tasques de l'educació. Amb el que he dit de professionals de l'educació abans, i he dit que no eren purs gestors, ja ha quedat clar. I ho he resumit en 7 grans funcions que sé que ja ho coneixeu, però perquè d'aquestes 7 vull remarcar, vull subratllar 2. No perquè les altres no tinguin importància, sinó perquè són aquelles on crec que la feina habitualment hi ha un nivell més alt d'implicació o hi hauria de ser, no? La funció de disseny, planificació i avaluació, tots sabeu que existeix, que la feu, la mesura gustosa i tal. La funció d'intervenció, acompanyament i animació de les persones, aquesta és una de les que vull remarcar. La funció de direcció i administració, depèn en quin nivell esteu, doncs heu de fer tasques d'aquest nivell. La funció de supervisió i orientació, o la feu o els la fan, però la teniu present a la feina. La funció de formació, d'aquesta en tornaré a parlar, és la segona que dic que volia parlar. I la darrera, la funció d'investigació i innovació, que tot i que sé que no teniu temps de fer-la, vull creure que teniu clar que aquesta hauria de formar part de la vostra feina. I em centro en les dues que us he dit, que és el 9è punt. L'educador com a animador, l'acompanyament i l'animació de grups. D'això podríem parlar de moltes coses, però per fer-ho ràpid i no embrancar-me, he reculat fa 20, més de 25 anys, més de 25 anys, es va publicar un llibre que anava destinat justament a infants i joves en el temps lliure. No anava destinat a educadors socials, no existia el concepte com avui el reconeixem, i per descomptat no hi havia formació a cap nivell encara d'aquest professional. I en aquest llibre es plantejaven 6 competències, es feia servir aquesta paraula, avui els que coneixeu una mica el món universitari s'ha posat de moda, tot allò que abans eren objectius, ara se'n diu, no és l'equivalent, però si algú ens entén, se'n diria que no és, eh? Però una mica ja tinc raó amb això. Tot el que eren objectius ara se'n diuen competències. I ara hem de tornar a programar, però molt més complicat que abans, moltes més hores que abans, i bé. Però aquests, sense saber-ho, van fer servir 6 competències fonamentals. I jo les he recuperat perquè penso que tenen molta actualitat avui. I són molt simples. Les diré ràpid, perquè tampoc no cal aturar-nos i existeixo, i estic convençut que les teniu clares mentalment. No sé si a la pràctica les tenim interioritzades suficientment, no? La primera, saber prendre part en un projecte. Una cosa ben simple, no? Un educador ha de saber prendre part en un projecte. Però això, si hi pensem una mica, vol dir algunes coses. Vol dir que jo m'hi he d'implicar. No és fàcil, depèn de quin projecte hagi de treballar. I dos, he d'aconseguir que les persones també s'impliquin. Per tant, els projectes no haurien de ser amagats, no haurien de ser ocults, no hauria de ser un document que guardem en un calaix. Això ho podem aplicar a qualsevol nivell educatiu, eh? Si m'apureu, perquè tanqueu el cim del que estic plantejant,
ho hauríem d'aplicar a les escoles. Jo sempre poso l'exemple, en el meu cas, amb unes nenes que van a primària encara, i el projecte educatiu jo no el conec. Les meves nenes, evidentment, al nivell que hauria de conèixer no és el cas, però tampoc no saben ni que hi ha un document que explica res. I estic segur que una part important dels mestres de l'escola tampoc en saben. Com es pot fer això si no és públic el document? Això apliqueu a la vostra feina de cada dia. Evidentment, no estic parlant del projecte educatiu tal com està escrit i amb el llenguatge i tot, sigui el que hagi de circular, perquè no està pensat per això, no? Però una mica la idea de el projecte ha de ser una cosa compartida. És ben normal de creure, no? Com pot ser que una persona arribi allà des de la implicació si no sap on ha d'arribar? Per tant, hem d'aconseguir que se'l facin seu, qui, els destinataris del qual estem treballant nosaltres. Segona competència, saber posar-se al servei de les persones. Ben elemental, i sé que ho sabeu, però alerta, això vol dir, és a dir, millor dir, no vol dir posar-se en lloc de la persona o de les persones, i tampoc vol dir parlar, ni actuar, ni opinar per ells, ni defensar per ells el que considerem, sinó que hem d'aconseguir que siguin ells els que ho facin. Tot el que fem nosaltres per ells ho estem restant del nostre projecte. En tot cas, queda clar que això vol dir no estar passiu. Saber posar la cervell a la persona no vol dir mira, estic aquí sentat, si necessiteu em veniu a buscar, que és el que abans deia quan parlava de la directivitat del procés, no? I això té molt a veure amb la feina de tots els educadors, però sobretot aquells que estan en projectes o serveis en què hi ha molts espais de vida quotidiana, com és el cas del vostre. Hi ha molts moments que és vida quotidiana, que és estar allà, no és estar actiu fent no sé què, és compartir estones. Això és el que costa més explicar a la gent que no és educador, o fins i tot els estudiants quan comencen a estudiar la carrera, que diuen, bueno, però què hi fan en aquest centre? I estan, no, sí, sí, però jo què hi he d'anar a fer? Escolta, quan tu arribes a casa teu o quan tu vas no sé on, que tenen un programa d'activitats cada 5 minuts. No, i estan presents. Estan allà, es té a veure amb això. Ja m'enteneu perquè ho sabeu perfectament per la pràctica. Tercera competència. Saber ser present, saber ser personalment present. Abans he parlat quan parlava d'estar en cos i ànima. En tot cas vol dir ser un mateix. I aquí no entrarem ara en el debat de si ser o fer educador, però jo en tot cas crec que un educador no neix, es fa. Ara, hi ha persones que neixen més ben dotades, això sí. Quarta idea, saber elaborar les relacions i els conflictes. En Joaquim Franc, un dels pedagogs